Aquest és el segon mercadet d'artesans locals que la Maria Vidal i la Marta Pellegrina, i amb col·laboració de Cardedeu Autosuficient, organitzen al municipi. El primer va ser ja el mes de desembre, però com a mercadet de matí situat dins l'entorn de l'espai és Biosfera. Ara i amb l'estiu a sobre, aquesta segona edició s'ha convertit en un mercadet de vespre. La possibilitat de sopar mentre es visiten les paradetes i escoltar música en directe han sigut la clau per augmentar el nombre d'assistents en aquesta versió estiuenca del mercadet. Doncs molta més gent, sí, en aquell hi va venir força gent, però també va ser un matí de tres horetes, no estava al centre del poble, la gent que passava ens veia però no entraven, i ara la gent que passa per aquí es queda, som més per fer més propaganda, molta més gent, això que ja estem en temporada de vacances i caps de setmana fora, però molta més gent, estem molt contents, hi ha un ambient molt maco. L'èxit d'aquesta segona edició del Mercadet d'Artesans comença a fer pensar en consolidar una proposta de consum alternativa amb dues possibles versions l'any, un mercadet d'hivern i un d'estiu. N'hem de parlar, però com que en vam fer una l'1 de desembre, que va estar força bé, i ara n'hem fet pel juliol, jo engrescaria la Maria i els de la COPE, si volen, a fer-ho el desembre, perquè va molt bé, perquè és una època de regals, tot i que bueno, després ve la fira de Nadal, però sempre té èxit igual. Fer-ne el desembre i el juliol seria genial, si la valoració és bona i tothom s'hi engresca. Sempre hi ha feina per preparar-ho, però nosaltres som artesanes i també ens sortim beneficiades, o sigui que potser la faríem dos cops l'any, i si no hi ha forces, doncs un. De moment, el nombre d'artesans participants ha pujat dels 10 que van tenir a l'edició d'hivern als 15 en aquesta segona edició. Un èxit creixent que pot atraure cada cop més artesans de la zona i que es pot acabar consolidant com un gran aparador d'artesania local.